Arroba di Maio. Sì. Metro, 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 la una. Partito.
esto necesitará el dirigisc a tots vosaltres per a ser la veu dels més menuts de la festa de les falles. Reconeguda per fi com a patrimoni immaterial de la humanitat. De la nostra festa, on desvelarem el fruit del treball artesà dels nostres artistes fallers i omplirem els carrers de la major i més monumental manifestació d'art satíric del món, les falles. Oblidem totes les preocupacions quotidianes i deixem-nos portar per l'alegria de viure una festa on la llum, el soroll, l'aroma a pólvora i el ritme trepidant de les bandes de música inunden els nostres sentits. Vull saludar afectuosament i compartir l'alegria i l'emoció d'esta crida amb els fallers i falleres de tots els pobles i ciutats de València, Castelló i Aragó, on es planti una falla. Amb tots els fallers i valencians que viuen i treballen més enllà de les nostres fronteres i que porten al seu cor el record emocional de la seva terra i les seues arrels. I compartir esta crida amb el món sencer. Visquem i compartim tots junts la passió per les falles. Vivamos i compartamos juntos la passió per les falles. Let's enjoy and live the falles together. Avui comencen els dies més desitjats. Disfrutem amb intensitat de cadascun dels actes de la nostra festa. Que res esborre el nostre somriure. Que la germanor fallera ompli a cada racó de la nostra ciutat. I que tots junts visquem unes falles inoblidables. Passa la nació que abans en marxa trobar.